Batake esangabula ebetina motema nanga. Motema movebina kokiteo. Bolingonga nakaba mingilelo. Bakuti anga likuta yapundae. Motema yamuana yamoto. Zoka ezuguacaboye. Nakeye. Solo nakeye komipesina nga. Motema nanga, mokue nangele, moteba nanga. Mazambo nanga, mokue nangele, mazambo nanga. Bako yeviza nga, balovie. Bolingo ezaline, sukateo natika. Nalembiyoka dia banza wamama. Namokili baloba balembadiye. Bakomata lelo lobi. Bakokitana tika. Nalembiyoka dia banza wamama. Molt bé, bravo, bravo, ho ha fet molt bé. El Lingala és una llengua que es parla a la República Democràtica del Congo, a la República del Congo, al nord d'Angola i una petita part del Gabon. És una llengua que es parla, que té una extensió molt, molt important. I aquesta autora va ser una de fet, és una cançó. Va ser una dona molt important al món musical, no només del Congo, sinó de tot l'Àfrica. Va guanyar molts premis de l'Àfrica. Ella va conèixer una infància molt complicada, perquè als 4 anys va perdre el seu pare, que era un oficial de l'exèrcit, i va morir en condicions molt estranyes que fins avui no s'han pogut explicar. I després va agafar una malaltia per una contaminació i va quedar paralítica. I es va dedicar a la cançó perquè tenia una bona veu i als 19 anys ja va començar a guanyar el primer premi internacional de música. Ja als 19 anys ja el va guanyar. I en aquesta cançó diu: com la majoria de poesia d'aquí, també parla de l'ànima, no? I molta gent sospita que en aquesta cançó ella el que expressa és una mica la seva experiència pròpia. Però ja sabem, els artistes tenen aquesta excusa, no? De crear coses i deixar al públic d'interpretar, no? Doncs hi ha molta gent sospita que això que explica en el poema, que ja ho he sentit, ho he entès tot, oi? Diu més o menys això. Uns trons sense pluja s'han abatut en el meu cor. Tinc el cor destruït tant que no puc més. En amor sempre he donat molt, avui m'ho han pagat amb moneda de cavall. Moneda de cavall, no sé si ho enteneu, és com per dir que no et paga el que tu has donat, no? Si arribo a saber que el cor humà té capacitat limitada de suportar, me'n vaig, no puc suportar més. Necessito marxar a descansar. El meu cor ho necessita. Em diuen que l'amor pot amb tot, ho vens tot, però jo estic cansada d'estimar. Si el cor ho vens tot, és la meva ànima que està vençuda. També diuen que la vida té molts alts i baixos, però jo no puc més. Vaig a descansar.